Bona tarda a tothom. El proper 12 de febrer començarà el judici contra Carme Forcadell, Oriol Junqueras, Jordi Turull, Raül Romeva, Joaquim Forn, Dolors Bassa, Josep Rull, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Carles Mundó, Meritxell Borràs i Santi Vila. 11 dels 12 acusats són o han estat diputats al Parlament de Catalunya. Se'ls acusa de rebel·lió, de sedició, de malversació i desobediència per haver organitzat un referèndum, per haver posat en mans de la ciutadania de Catalunya la decisió sobre el futur polític d'aquest país. Al llarg del procediment judicial s'han produït múltiples irregularitats i vulneracions de drets que no ens permeten confiar en la celebració d'un judici just. 6 diputats o exdiputats han hagut de marxar també a l'exili i els tribunals internacionals han denegat la seva extradició perquè les acusacions no tenen fonament. S'han censurat publicacions, s'han prohibit manifestacions, s'han intervingut comunicacions, s'han bloquejat recursos d'empara al Tribunal Constitucional, s'ha fragmentat la causa judicial, s'ha destituït i empresonat un govern escollit democràticament, s'han limitat els drets polítics dels acusats, s'ha allargat la presó provisional sense cap justificació, s'ha coartat el normal funcionament del Parlament de Catalunya i s'ha vulnerat la inviolabilitat parlamentària dels diputats i les diputades d'aquesta cambra. La persecució penal dels representants del poble de Catalunya i dels líders civils ha generat una crisi democràtica sense precedents que amenaça els drets i les llibertats de tota la ciutadania, no només dels independentistes. La instrumentalització del dret penal per combatre adversaris polítics ha de preocupar el conjunt dels demòcrates. No podem acceptar que es criminalitzi la dissidència política ni que es persegueixi com a delicte l'exercici legítim dels drets fonamentals. Avui som els independentistes els que seiem al banc dels acusats, però demà podem ser els feministes, els antifeixistes, els ecologistes o els sindicalistes. L'estat espanyol jutjarà 12 persones de pau per les seves idees i no per les seves accions. Però que no s'equivoquin. Les idees no es poden empresonar. Al costat d'aquestes 12 persones hi trobaran el 80% del poble de Catalunya que rebutja la repressió i que no renunciarà mai a decidir democràticament el seu futur. Davant d'aquesta situació d'excepcionalitat, com a representants de la ciutadania de Catalunya, reiterem de nou que cal una solució democràtica al conflicte polític, que la repressió no acabarà amb la voluntat immensament majoritària dels catalans i les catalanes d'exercir el dret a l'autodeterminació. I ens comprometem a treballar sense descans per un país en què els conflictes polítics es resolguin fent política i no mitjançant els tribunals. Un país en què ningú pugui ser empresonat o s'hagi d'exiliar per les seves idees. Un país més democràtic, més just i més lliure. Moltíssimes gràcies.